El Museu Faller de València acull l'exposició Puche Arrels de Falles, comissariada per Ivan Esbrí, José Francisco Carcí i Víctor Valero. En col·laboració amb els propis artistes Pepe i Marina Puche, la mostra posa en relleu el valor de la transmissió intergeneracional dels coneixements i el procés de construcció de falles. Pues en esta exposició sobretot trobem el que és una saga familiar de molta transcendència. Per tant, se posa en relleu sobretot el que ha representat aquesta transmissió de coneixements, d'experiències, de pràctiques des de Julián Puche, que és el patriarca d'aquesta família, com se traspassa això a Pepe i d'ahí passem a Marina, abarcant vora 60 anys de la història de l'art de les falles. Però, sens dubte, el principal protagonista no deixa de ser el promotor de la saga familiar d'estos artistes, la figura de Julián Puche, referent històric de l'art faller i amb una gran herència artística llegada. Jo el que afegiria a aquesta exposició i el que sobretot vull que la gent quan vinga note, sobretot és l'absència de la figura que és clau en aquesta exposició, que és Julián Puche. Hem volgut posar inclús objectes que són tan verges com la seva pròpia cal·ligrafia o dibuixos fets a llapis sobre paper, alguns antiquíssims, datats en plena guerra civil. Sobretot el que vull que noten és la presència i l'apropament a la figura de Julián Puche i que això els porta a Pepe i a Marina, tot i que els tenim més pròxims en el temps. El Museu Faller de València continua així amb la seva tasca de donar a conèixer i dignificar el treball dels artistes fallers, especialment d'aquests que han destacat per tenir una obra multifacètica i que han sigut clau en l'evolució de l'art faller. Per això, els propis protagonistes no han dubtat a implicar-se al màxim. Pues luego, la verdad es que ha sido una exposición complicada de hacer por una serie de anomalías en el tiempo, pero bueno, ha sido fácil porque ellos han colaborado, tanto Marina como Pepe han colaborado mucho, ha sido una parte importante, porque normalmente cuando se hace una exposición los comisarios son los que se encargan y no existe, sí que existe un intercambio a nivel informativo, pero tanto Marina como Pepe en este caso han formado parte también de la exposición. A més, d'una forma clara visual i deixant clara la importància de les arrels familiars en la continuïtat de molts tallers de falla. Resume d'una manera muy didáctica, muy rápida, toda la evolución. Además, el que venga es curioso porque el aficionado a fallas, que sobre todo no cuente con mucha edad, tendrá la oportunidad de ver lo que han evolucionado las fallas. Durant el recorregut per la sala s'aprecia també la formació acadèmica compaginada amb la pràctica en el taller i l'estudi familiar, premisses inalterables que han permès als Puche dominar el procés creatiu dels diversos vessants plàstics de les seues respectives carreres: falles, carrosses, escultura, pintura i il·lustració. Pues és una gran satisfacció, jo m'imagine a mon pare, no?, com estaria d'orgullós i de content de veure els tres, no?, un fill i una neta, vore dos junts en una exposició i, a més, de falles. No? I tot això ha acrescentat vist des de l'evolució de tres generacions. El juntar les tres obres se veu una continuïtat. No? Bueno, en casa, i esos caixons de fotografies i tal, els han tornat a traure i els han tornat a revisar, no?, gràcies a això. No? I és que Marina Puche és l'actual exponent artístic de la família, reconeguda tant en el món de la festa com en el de la gràfica, il·lustració, pintura i el disseny de complements, mostra el seu orgull pel treball dels seus antecessors i el seu. Ha sido muy emocionante porque yo al final soy como la pequeña de la saga. Entonces, a mí realmente la parte que me ha hecho mucha ilusión de esta exposición sobre todo es la de mi abuelo y la de mi padre. Y nada, pues una exposición para mí muy, muy emotiva, la verdad, porque pues la parte de mi abuelo yo no la viví, pero la parte de mi padre segunda, así que tuve la suerte de poder vivirla. Y bueno, como es un trabajo tan bonito, pues te vuelve otra vez a aquellos años también. Pero más allá de la su satisfacción personal, destaca... No, yo creo que la gente que... Tanto los turistas, que creo que vienen mucho aquí, como los que le gusten las fallas, los turistas creo que encontrarán algo muy espectacular por las fotos, sale mucho a escala, salen muchas fotos también de cuando se está trabajando en cartón, entonces creo que a la gente de fuera le parecerá, no sé, una cosa muy diferente a todo lo que ha visto y bueno, para los que les gusten las fallas, que igual ya conocen un poco a mi abuelo, mi padre,
bueno, hay cosas que nunca se habían visto y que son como muy íntimas de tenerlas en casa, entonces yo creo que es una buena oportunidad para verlas. Puche Arrels de Falles demostra la diversitat i pluralitat que caracteritza la creativitat artística inherent a la festa fallera. L'exposició es podrà visitar fins al pròxim 30 de setembre en la sala Josep Alarte.